dia a tothom. Anem prenent seients. Mentre us asseieu, se'ns ha escapat algun jubilat i jubilada d'aquest any que estan convidats a venir a la primera fila per després fer més àgils. Si hi ha algun jubilat o jubilada que s'ha posat més enrere, sisplau, que vingui a la primera fila. Bé, doncs, començarem l'acte perquè tinguem temps a fer-ho tot el que volem fer. Podeu després marxar a les vostres biblioteques aquesta tarda. Demanaré, doncs, que m'acompanyin aquí a l'escenari per obrir l'acte el diputat de Cultura de la Diputació de Barcelona, Joan Carles García Cañizares, i la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Montcada i Reixac, la senyora Maria Rosa de Borràs. I cedeixo la paraula a la regidora de Cultura, la senyora Maria Rosa Borràs. Bon dia, moltes gràcies per la vostra assistència. És un plaer acollir avui la festa de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona. Ens fa molta il·lusió que la nostra ciutat sigui l'amfitriona d'aquest acte, en un any que per nosaltres ha estat molt especial. Durant aquest 2019, Montcada i Reixac ha viscut l'any de la literatura infantil i juvenil. Una iniciativa adreçada a fomentar aquest tipus de literatura des de diferents vessants. El programa d'activitats que hem dut a terme ha estat fruit d'un treball transversal de diferents departaments municipals, amb el suport d'entitats, però el lideratge ha anat a càrrec de les nostres biblioteques, que han fet una ingent tasca per donar forma a l'efemèride. De fet, avui a les 6 de la tarda celebrarem l'acte oficial de clausura de l'any de la literatura infantil i juvenil amb una conferència sobre com els relats ens construïm el món en el que vivim. Us hi convidem a tots i a totes. En la trobada d'avui homenatgem una quinzena de persones que han treballat a diferents biblioteques o bé a la gerència dels serveis de biblioteques i que al llarg d'aquest 2019 s'han jubilat. Persones que tanquen una etapa de la seva vida i que de ben segur que deixen enrere molts records i vivències. Primer de tot, agrair-vos de tot cor la vostra tasca. De ben segur que us emporteu molt bones experiències. Els bibliotecaris i les bibliotecàries avui dia sou persones molt estimades per la vostra predisposició, per la vostra intel·ligència i cultura, la vostra curiositat i pel foment de la lectura i aprenentatge, entre molts altres valors. Les persones que us jubileu de ben segur que heu estat testimoni de l'evolució d'aquest servei, de ser un espai silenciós dedicat gairebé en exclusiva a l'estudi i a la lectura a les biblioteques del segle XXI, que són fonamentals per la dinamització cultural i social dels municipis. Les biblioteques són una peça clau a les ciutats i el seu valor és inqüestionable. Biblioteca a la piscina, a les places, a Sant Jordi, a les fires, a les commemoracions, donant suport a la recerca de feina, a les biblioteques escolars, al medi ambient. Són a tot arreu col·laborant. En el nostre cas, el de Montcada i Reixac, les biblioteques l'Elisenda i Can Sant Joan són autèntiques institucions. Des del punt de vista de les persones usuàries, són dels equipaments millors valorats de la ciutat, pel tracte professional i proper que se'ls atorga. Els equipaments de les biblioteques, de manera constant, es van formant per tal d'oferir el servei que la societat demana. No només volen llibres o revistes, la ciutadania actual demana unes biblioteques actives que ofereixen activitats de lleure o culturals vinculades als moments actuals i noves formes d'accés al coneixement. Des de Montcada estem en aquesta línia. Sense abandonar les seves funcions tradicionals, les nostres biblioteques han esdevingut referents al territori. Vull aprofitar per agrair la seva tasca. La Biblioteca Elisenda té un públic fidel i una programació molt consolidada i Can Sant Joan és una referència pel barri. En els darrers temps està duent a terme una admirable tasca per atraure infants i joves, persones que esdevindran els futurs usuaris adults, en ambdós casos amb molts d'esforç i empenta. Un cop finalitzem amb les presentacions institucionals, sé que fareu un debat sobre el model de biblioteca de futur.
Com en qualsevol àmbit, afortunadament, hi ha opinions diverses. No tinc cap dubte que aquest serà engrescador i productiu. Que les biblioteques siguin un referent i un servei molt ben valorat és un honor, però també una gran responsabilitat, perquè la ciutadania espera molt de vosaltres. Que gaudiu de la vostra estada a Montcada i Reixac i teniu les portes obertes de les nostres biblioteques i de tota la ciutat. Moltes gràcies. A continuació, la paraula al diputat de Cultura, Joan Carles García Cañizares. Molt bon dia, Marta. Gràcies per la presentació. Regidora, encantats d'estar avui a Montcada i Reixac en aquest equipament tan impressionant que ocupa en una part el que és la biblioteca. Un equipament que, pel que em deien, fa 10 anys que existeix com a biblioteca i que, per tant, durant 10 anys ha donat aquest servei que donen les biblioteques a la demarcació de Barcelona, però al país en general. De fet, quan m'adreço a vosaltres és justament per donar-vos la benvinguda i desitjar-vos una bona jornada, perquè què us he d'explicar jo de les biblioteques, a vosaltres, que les viviu cada dia. Habitualment, el que li explico a tothom és la quantitat de ciutadans que utilitzen les biblioteques. Estem parlant de gairebé 3 milions de ciutadans i ciutadanes que s'adrecen a aquest equipament cultural, que sempre és el més important del municipi. En la majoria dels casos és l'espai que utilitzen els ciutadans amb diferència de la resta d'equipaments municipals culturals i, per tant, això és una qüestió que ens enorgulleix molt a la Diputació de Barcelona i també als ajuntaments, perquè justament el que busquem tots plegats és que la cultura sigui la bandera i la senyal del progrés del país. Justament avui, en aquestes jornades, parlarem de moltes coses, però especialment parlareu de quin és el futur de les biblioteques, quin és el futur d'aquests espais tan importants que ocupen la nostra demarcació, aquestes 227 biblioteques i els 10 bibliousos. I, de fet, quan repassava el que parlaríeu avui, m'he fixat, suposo que és una anècdota, però feia unes converses bastant divertides en el sentit de debatre des d'una visió absolutament oberta com han de ser aquestes biblioteques que fa uns anys que les anomenem espais de creació. Justament la Marta em parlava fa un moment d'aquestes possibilitats i feia preguntes com si les biblioteques, que han de ser un espai de creació obligatòriament, han de ser espais en silenci absolut o han de ser espais amb soroll i que es pugui parlar i preparar qüestions relacionades amb la cultura, però relacionades també amb l'actualitat diària, perquè les biblioteques avui ja no són aquell espai que eren fa uns anys d'estudi, de silenci, sinó que són aquests espais dinàmics amb voluntat de participar del dia a dia i del futur de la creació, de l'esperit crític de les persones dels nostres municipis, de la voluntat realment de progressar en qüestions culturals i de progressar amb la voluntat de fer cada dia un poble i un país millor. Per tant, en aquestes converses, que he vist que l'Elisenda Roca porta una samarreta que em fa referència, en aquestes converses espero i desitgem, i aquí realment hi posem tota la voluntat, que en surtin conclusions i propostes que serveixin justament per reconvertir o per marcar el futur d'aquests espais culturals tan importants. Jo vull acabar agraint-vos justament a tots vosaltres la vostra tasca diària. Per nosaltres, us deia abans, per la Diputació de Barcelona, les biblioteques, diguem-ne que són l'espai més important de l'àrea de cultura i segurament la joia de la corona de la pròpia Diputació de Barcelona des de l'inici, des que Prat de la Riba va decidir que això havia de ser així. La Diputació de Barcelona al llarg dels anys ha contribuït a fer una realitat aquesta proposta inicial de la Mancomunitat de Catalunya i de Prat de la Riba. I deia que vull acabar agraint-vos la feina, la tasca diària que feu, perquè és evident que els ajuntaments i la Diputació hi posem molta quantitat de voluntats,
moltes quantitats de diners, molts estudis, molts treballs, però realment els que fan que això funcioni, els que realment feu dia a dia que les biblioteques siguin el que són les persones que hi treballeu. Jo ho he repetit algunes vegades. L'actiu més important d'una biblioteca se'n va a casa cada dia quan tanca la biblioteca, perquè l'actiu més important d'una biblioteca sou cada un de vosaltres, els homes i les dones que feu possible que s'obri cada dia i que es tanqui amb un èxit segur aconseguit. Per tant, agrair-vos aquest actiu que sou vosaltres, aquest actiu que ens ha portat avui a aquesta celebració, però que ens ha portat a explicar i a gaudir i a fer córrer per tot arreu com a exemple de bona praxis el que són les biblioteques, el que sou vosaltres i que el que serà el futur, a partir d'avui, segurament amb incorporacions de noves idees d'aquest espai tan emblemàtic, d'aquest espai que avui ocupem a Montcada i Reixac, però aquest espai que ocupa els municipis de manera que el 98% dels ciutadans de la demarcació tenen la seva biblioteca, el seu espai per gaudir-ne, per aprendre, per crear un esperit crític i per progressar cada dia conjuntament amb visió de municipi i amb visió d'un país que el volem cada vegada més intel·ligent, cada vegada més crític i sobretot, cada vegada més lliure. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies a tots dos. Ara una part que ja sabeu que a mi em fa especial il·lusió, ho dic cada any, no? Que és aquesta part de retre un petit homenatge a aquelles persones que s'han jubilat al llarg d'aquest any. També em fa molta il·lusió que jubilats que ja fa anys que estan jubilats, no? Vinguin a veure'ns, no? I que sigui realment aquest un espai de trobada entre tots aquells que treballem per les biblioteques, cobrant o sense cobrar, perquè molts dels jubilats encara treballen per les biblioteques sense cobrar. Primer de tot, citaré les persones que s'han jubilat i que ens han dit que no podien venir i després citarem a les persones que ens acompanyen. S'ha jubilat l'Elisabet Balaguer de la Biblioteca Miquel Llongueras de Barcelona, la Maribel del Molino de la Biblioteca de Premià de Mar, el Jordi Montanyà de la Biblioteca Central de Terrassa, el Josep Ceda de la Biblioteca Ignasi Iglesias de Can Fabra, el Josep Lluís Castillejos del Departament de Gestió de la Col·lecció de la Gerència de Serveis de Biblioteques. Tots ells ja sabeu que els jubilats viatgen molt i quan els truquem no sempre el dia de la biblioteca estan disponibles i estan propers, així que... I ara ja aniré cridant a les persones que s'han jubilat i que ens acompanyen avui aquí, que aniré dient pujareu i llavors us quedeu aquí perquè després farem una foto de grup, d'acord? La Maria Àngels Alfonso de la Biblioteca l'Àngel Guimarà de Matadepera. Perdoneu, mentre la Maria Àngels puja, els regalem un llibre i un ram de flors cada any. Passeu. I aquest any, parlem, Maria Àngels. Aquest any el llibre és un llibre de les colònies tèxtils del Baix Llobregat i ens l'ha signat l'autora, que és la Rosa Serra. Per tant, aquest any se'm dona un llibre dedicat per cada un d'ells i signat per la pròpia autora. Àngels, vols dir alguna cosa? Va. No sé què dir. De fet, presentar tants actes, tants anys de clubs de lectura i això, i ara tot d'una se'm fa un nus al coll, perquè són molts anys de treballar en biblioteques amb aquest col·lectiu tan motivat i tan fantàstic. De fet, treballem per nòmina, però hi posem l'ànima. I a mi treballar amb aquest col·lectiu tan fantàstic, que és el personal que treballa, tot el personal, a les biblioteques, ha sigut fabulós. Jo penso que soc millor persona gràcies a la meva feina. I no sé, què més? Bueno, potser que el pla d'acció per l'any que ve, el meu pla d'acció és ser molt feliç i disposar del meu temps. Moltíssimes gràcies a tots, a nivell institucional, sobretot, per reconèixer-me. Gràcies. Demanem que pugi també el Manel Garrido de les Biblioteques de Granollers. Manel.
dia. Jo tinc que dir que jo quan tenia 4 o 5 anys anava a la barberia del poble a llegir el diari perquè no hi havia res. Estic parlant de fa molts anys. I quan tenia 15 o 16 anys vas comprar un llibre equivocat. Vas comprar La madre de Massimo Gorki i jo pensava que era una cosa. I va ser quan vaig descobrir el que era un proletariat, el que era la feina i el que eren moltíssimes coses. Aquí en aquell temps no sabíem res, no teníem ni puta idea. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Demanem també, sisplau, que pugi a l'escenari l'Amparo González de la Biblioteca Josep Maria López Picó de Vallirana. del Servei de Biblioteques, vull donar les gràcies especialment al meu pare, que encara és viu, perquè ell em va donar l'empenta per llegir, per agradar-me llegir. I una altra persona que vull donar les gràcies és a la Ilumi Ramos, la directora de la Biblioteca de Vallirana. És una persona molt especial, ha fet molt per la Biblioteca de Vallirana, espero que ho continuï fent. I res més. Moltes gràcies. La Patxi Parellada, de la Biblioteca Sud de Granollers. No l'he vist abans, tampoc. No? Li enviarem el llibre, doncs. La Montserrat Gigó, de la Biblioteca Les Corts, Miquel Llongueras. No vols parlar? No? Molt bé. Bueno, és un rècord. Fins ara no havia passat que em volgués parlar. Així està molt bé. A la Dolors Ventura, de la Biblioteca Carmel, Joan Marcel a Barcelona. Només 4 paraules. Agrair a la Diputació, que ha de ser la primera empenta cap a biblioteques, i després la xarxa de biblioteques de Barcelona, que per mi ha sigut un tomb a la meva vida. Molt agraïda. La Maria Jesús Arriazo, del Prat, de Llobregat, Antonio Martín. Bon dia. No pensava dir res, no tenia res preparat. Només vull dir que per mi ha sigut un privilegi poder estar 45 anys a la Biblioteca del Prat fent el que sempre m'ha agradat i que ara continuaré anant a la Biblioteca del Prat com a usuària, evidentment. Moltíssimes gràcies a tots.
la Concepció Guàrdia de la Biblioteca Nacional de l'Hospitalet. Bé, gràcies a tots. Jo tampoc portava cap 4 paraules per dir, però sí que vull reconèixer la satisfacció d'haver triat una professió com aquesta, que ha tingut mals de cap, però moltes satisfaccions, i és una professió que té molt de retorn, que sempre la gent està molt contenta de com els tractem i la feina que fem. Llarga vida a les biblioteques. La Teresa Pagès, de la Biblioteca de Sant Boi, jo havia pensat coses i ara que soc aquí res, dir-vos que jo d'aquests 100 anys que sempre es parla de la xarxa, jo n'he treballat 46, sempre he estat molt feliç, per això no volia marxar, no m'han tret, però contenta. Vaig rebre una carta que no em va agradar, que deia la seva vinculació amb la Diputació s'acaba, no sé què, vaig pensar, quina ràbia. Però no, bé, ara bé. Vaig ser una auxiliar de biblioteca feliç a la Biblioteca de Sant Pau de Barcelona, allà em vaig començar la meva vida laboral. Allà em vaig, diguéssim, enganxar al món de les biblioteques, que jo no coneixia, que havia arribat per casualitat pel Servicio Social. Després el meu destí va ser Sant Boi de Llobregat, hi he passat 33 anys, primer a Can Castells, després a la Rubió. Amb la campanya hem fet aquesta xarxa meravellosa de les biblioteques de Sant Boi i molts també una salutació molt afectuosa a tots els companys de comarca, que per mi heu estat una font d'inspiració i de profit personal. He tingut molts bons caps i com que ara no és pilota tenim una bona cap, ara ja no vull dir que ja és l'amistat, i res, agraeixo aquest acte, a mi m'agrada, jo tenia claríssim que vindria i aquí estic, i us agraeixo molt a tots els que ens hem creuat a la vida, perquè la veritat és que ha estat molt maco i molt bonic. Gràcies. Ramon, sisplau. No ho he dit, que estava a la gerència de serveis de biblioteques a catalogació. Hola a tothom. Jo us asseguro que passa molt de pressa el temps, que quan arribes aquí la jubilació, vull dir, dius no pot ser, però amb moltes ganes de disfrutar-ho i amb molt agraïment a tothom per tot aquest temps de feina. He estat a biblioteques populars, he estat a la Biblioteca de Catalunya, aquí a catalogació del servei de biblioteques, i a tot arreu he trobat molt bons companys que m'han fet la feina agradable i res, i desitjar-vos que disfruteu molt fent la feina i que continueu fent-la tan bé com sempre. Moltes gràcies. La Núria Moler, també la catalogació de la Res, només que ja ho han dit elles, està molt bé aquesta feina i és un privilegi. Jo estic molt contenta de veure-us a tots i em sembla que aniré venint cada any perquè veig que això de que els que s'han jubilat fa temps encara van venir, ho trobo fantàstic. O sigui que aneu-me avisant. Amb
amb la llista que tinc queda l'Helena Retuerto, però tampoc l'he vist, suposo que no ha pogut venir, doncs aquests són tots els que, els que s'han jubilat aquest any. Ens fem una foto. Molt bé, després d'aquestes emocions anem a la segona part de l'acte. A la segona part el conduirà l'Elisenda Roca, que jo crec que no cal massa presentacions perquè la podem seguir, l'hem pogut seguir a la televisió, l'hem pogut seguir a la premsa, l'hem pogut seguir a la ràdio, a teatre, i a més que és una enamorada de les biblioteques, que això és el més important avui aquí a Elisenda. Sí, exacte. Jo estic aquí com a enamorada de la biblioteca. Però vull agrair moltíssim al jubilat i a les jubilades que ve de jubileu, no oblidem, ve d'alegria, no ve de ara ja no serveixo per res, no. Ve de venir aquí cada any, com han dit, i ve d'aquest magnífic llatí. Perquè m'han deixat l'escenografia preparada amb aquests pètals que semblen gotes de sang. Perquè heu patit molt, perquè només en podrà sobreviure un de cada combatent. Ara parlaré d'ells, però primer us vull explicar una cosa que suposo que ja sabeu, si no és cosa meva explicar-vos-ho. Va ràpid, no patiu, que quan veus algú amb molts papers dius mare de Déu senyor que no sortirem d'aquí. No, això, àgil i ràpid. Les biblioteques són centenàries, és a dir, que fa 100 anys les biblioteques es van crear per fomentar, com tots sabem, l'hàbit lector també com a espai d'aprenentatge, naturalment, i com a espai d'accés democràtic a la informació i al coneixement. Tot és una introducció per veure la sang que correrà per aquí, Ara quedo com molt l'àrbitre, però aquí aniran a muerte, diran. Aquestes funcions continuen vigents i són les que ens defineixen com a biblioteca. Ara bé, és evident que les formes de llegir, d'aprendre, de relacionar-nos, d'accedir a la informació, i vosaltres ho sabeu millor que ningú, han canviat molt en aquests darrers anys i estan canviant a tot el món. Per tant, des de les biblioteques mantenim l'essència del que érem, que és en gran part el que defineix com a biblioteques, però innovem en les metodologies, en les formes de fer les coses, en l'oferta de serveis. Les biblioteques són espais també per descobrir, aprendre, crear, compartir, espais que treballen en coneixement obert i generen capacitat i pensament crític a partir de la innovació, l'apoderament de les persones i la participació en els processos de creació i difusió del coneixement. Us he de recordar una cosa que també sabeu, que és des de juny i fins l'octubre s'han fet sessions en cada territori per definir com ha de ser aquest nou model. I avui, a la nostra trobada anual, hem volgut recuperar algun dels temes que han sorgit a les diferents sessions de treball i que han generat més debat i controvèrsia. Com que avui, ja ho hem vist, sobretot és una trobada festiva, d'acord? Ara no ens posarem a discutir. No, anem a lo bèstia, blanc o negre. Anem a fer-ho així. Després hi haurà matisos, etc. Però avui
volem fer-ho d'una manera, diguem, més desenfadada, no generar avui sobre aquest escenari un debat en profunditat, però ens agradaria pensar que vosaltres hi pensareu una bona estona de com i per què fem les coses i que després pugueu traslladar aquests debats amb tots els equips. I vull agrair especialment aquest equip de combatents, de gladiadors i gladiadores que pujaran aquí dalt. Perquè vosaltres ho mirareu molt còmodament des d'allà, però alguns deuen portar ja com una setmana pensant, mare de Déu senyor, com defenso jo aquesta postura? Perquè clar, ja us ho hem dit, no tot és blanc o negre, però és que ells els hem demanat que siguin gladiadors i defensin a mort o sí o no. No, sí però no, però un equilibri, no. O blanc o negre. Per tant, a les 10 i 10, a les 10 i 10 no, els i les 10 combatents que esteu a primera fila, enhorabona, felicitats, us presentaré com cal i gràcies per defensar aquestes postures, encara que en algunes no hi creieu. Però sereu el portaveu, l'estandard de tot això. També us vull recordar una cosa. Teniu 2 minuts de temps. Passen volant. Sí? O porteu 15, el que us he dit abans. Us queden 15 segons i ja aneu a la frase del patapam final per convèncer aquesta gent. I ara ve la vostra participació. Clar, vosaltres aquí no patiu nervis, no us heu preparat res, esteu asseguts tranquil·lament, molt bé. Posem a debat, us explico com funciona ràpidament, posem a debat 5 temes relacionats amb els espais, la col·lecció, els usuaris, els serveis i els professionals. A l'hora de plantejar les qüestions us recordo, els enunciats que han volgut ser radicals. Repeteixo, a la vida, a la majoria de temes, no tot és blanc o negre. Però aquí no val. Aquí una de les combatents ha hagut de canviar una conclusió per fer una conclusió, diguem-ne, equilibrada i dir, no. A muerte con el tema, amiga. Gladiator. Per tant, heu de definir-vos també vosaltres. Com funcionarà això? Vosaltres decidireu qui guanya el debat. Aleshores, un cop plantegem aquí, que encara no surt, de moment tenim aquest logo magnífic, aplaudiment pel dissenyador del logo, molt bé. Aleshores, vosaltres votareu. Són 5 propostes, a 2 minuts cada una. Calculeu que això ho tenim pelat, o sigui, estem fent l'aperitiu ràpid, tranquils. Però voteu amb seny. Només podeu votar una vegada cada tema. Si després us ha convençut algú altre, ja no podreu votar. Sí? D'acord? Aleshores, heu de votar a través del web de biblioteques, diva.cat/biblioteques/festa-xdm. Aneu ja ràpidament buscant. A veure, per qüestions tècniques us sento l'ànima, però no podem accedir al wifi, perquè si no es bloquejaria i s'anigui la votació a Camp Distraus. Aleshores, ho fareu amb les dades de mòbil, però no us gastareu massa perquè són 5 votacions. Tampoc és un drama. A veure, que no diguin que els catalanets som així d'agarrats, que no, és un moment. Aleshores, es pot votar des de que veieu l'anunciat, blanc o negre. Podeu escoltar la intervenció d'un i votar, perquè ja ho tenim, o podeu esperar la intervenció de l'altre i votar. Quan jo li digui al combatent segon, tens 15 segons, ja faci la frase allò per matxacar, sí? Penseu que al cap d'aquests 2 minuts es tanquen les votacions i no podreu votar per aquell tema. Ho entès, és fàcil, no? Un tema i teniu 4 minuts per decidir, si un o l'altre, sí? Molt bé. Els resultats, a mesura que voteu, anireu veient els resultats en directe, que van apareixent, va pujant un o va pujant l'altre. I al final de cada debat, doncs ja veurem l'opció ganadora i aixecarem el braç del campió o campiona. Tot això es repetirà a les 4 converses incendiàries i així anirem esbossant. I al final farem un petit anàlisi, perquè un cop acabat els 5 debats, pujarà amb mi la Marta Cano i obrirem un torn de paraules perquè valorem amb ell i amb vosaltres els resultats. Aleshores, preparats? Heu portat els vostres entrenadors, heu fet un massatge, heu focalitzat... Sí? Esteu a punt, Molt bé, un moment.
Sisplau, les meves ajudants, jo tinc un equip aquí també, per aquestes converses incendiàries, que ja tenim els pètals vermells a terra, això queda molt poètic i molt... Podeu portar una mica d'aigua per apagar aquest foc un moment, perquè jo us cuidaré. Podeu portar una mica d'aigua, gràcies a Elisenda Montcada, és sobredosi d'Elisenda. Gràcies, Mercè, per compensar. Molt bé, doncs us vaig a presentar els dos primers, i ho faré com toca, Vull animació, Des de la Biblioteca Sant Valentí de Navarcles, defensarà valentíssima la Montse Serra. I, ara us diré el tema, Des de la Biblioteca Ateneu les Basses de Manresa, la Neus Capdevila. La pregunta que us fem. Tenim la pantalla, clicar apareixerà. A les biblioteques, és un temazo, A les biblioteques hem d'aïllar el silenci o el soroll. Què he sentit? Que és un tema? Hem d'aïllar el silenci o el soroll. Ja està votant, Ja ho veieu, no? Hi ha gent que ho té clar ja d'entrada. No, tu creus que no s'ha d'esperar. No, creix no, des que surt l'anunciat ja poden votar. Està tan nerviosa que no ha sentit. Com us convenci el contrari, després us en penedireu. I la paraula en primer lloc sobre aïllar el silenci. La combatent Montse Serra. Com vulguis, temps. El silenci. El silenci, un valor en vies d'extinció, oi que sí? Doncs bé, jo sóc aquí per reivindicar-lo, però no us parlaré pas d'aquell silenci ranci de les antigues biblioteques, no. Jo us vinc a parlar d'un silenci revolucionari. Ara ja no som els bibliotecaris que imposem el silenci, ara són els nostres usuaris que ens el demanen, que ens el reclamen. Fa uns 20 anys, la fi del silenci a les biblioteques va ser trencador, innovador, va servir per deixar ben clar que les biblioteques passaven moltes altres coses més enllà de la típica biblioteca tradicional, del rol de la típica biblioteca. Avui, a l'era dels bibliolars i els 1000 enrenous que tots programem cada dia, correm el risc de no deixar espai al valor del silenci. Avui, en una societat líquida, amb un ritme de vida frenètic, sense pauses, sense espais per desconnectar, immersos en un brugit constant, disposar d'espais tranquils és un petit luxe, és un plus de qualitat. I nosaltres, a la biblioteca, el podem oferir. No deixem escapar aquesta oportunitat. Per molta gent encara, una de les essències de la biblioteca és el silenci. Quan ens costaria aconseguir això amb una campanya de màrqueting? Aprofitem, doncs, que ja forma part de l'imaginari col·lectiu. I els bibliotecaris, atents com sempre estem en detectar les necessitats de l'entorn al qual servim, ens correspon reservar espais de silenci a les nostres biblioteques, perquè ara el que és revolucionari i trencador és oferir aquestes zones callades. Facilitar la creació, un treball més eficient, una atenció plena... 15 segons. Una millor concentració, un descans mental, aquests són els guanys. Un oasi de silenci, una illa de calma. Sí, m'agrada que això, la biblioteca també siguin això. Molt bé! Un moment, podeu ser equivocats si ja no ho fet, perquè ara arriba el torn de la Neus Capdevila. El port de Catalunya que ve del Bages, i atenció perquè el tema és aïllar el soroll. Endavant. Temps. Per mi, evidentment, la resposta és claríssima. El que hem d'aïllar és el silenci. Com ha dit a la presentació l'Elisenda, les nostres biblioteques han fet 100 anys i ha canviat molt, tant el món com la manera de fer les coses. Recordo de petita, la meva primera experiència d'anar a les biblioteques era terrorífica, perquè jo, per qui no ho sàpiga, la Montse treballa a Navarcles, però jo soc de Navarcles, jo soc filla de Navarcles i anava a la biblioteca de Navarcles, que recordo que en aquell moment estava a la planta de dalt de l'Ajuntament. Jo era petita, però la porta era molt gran, era de fusta. Cada vegada que entrava sentia...
veies a la bibliotecària dalt de la tarima, que alçava els ulls, i el que farien ara els joves, no? Que fan així, que t'estava mirant dient no facis soroll, perquè aquí s'ha de fer silenci. I jo que anava de puntetes per no fer soroll, però tot era en va, perquè feia soroll la porta, feia soroll les sabates, fins i tot a l'enretirar la cadira. Diria una mentida si us digués que avui en dia no fem el xxxt a les nostres biblioteques tot sovint, però per sort hem canviat. Avui les biblioteques no són només aquests grans temples del serè, espais de refugi on només hi regna la pau i el silenci. No són només dipòsits de llibres on es preserva el coneixement i on no hi ha cap mena d'interacció social. És ben al contrari. Avui a les biblioteques són espais on hi ha molt moviment, on hi ha vida i molta vida. Sí que a les biblioteques encara trobem llibres, revistes, pel·lícules, però també podem buscar feina, podem fer un... 15 segons. Frase final. No ens oblidem que a les biblioteques no hi ha... Ui, sí que he anat de l'hora. No hi ha silenci. Qüestió, que el soroll és vida, i tot i que... Temps! Oh! Perquè ens abre... No, però clar, és que pensa que això quan el temps... És que sembla que costi molt 2 minuts, però clar, poden... d'un tema que us apassiona, podeu estar parlant mitja hora i no us n'adoneu. Tingueu en compte aquest Nadal, quan estigueu amb la família, i expliqueu, vam anar a Montcada i Reixac, a la biblioteca, al terra municipal, un temazo, perquè al final la família dirà, ja. Però és un tema per parlar també a la taula de Nadal, jo penso treure'n alguna. Atenció, perquè, vine aquí, Montse, perquè entre la Montse i la Neus ja ho veieu, la guanyadora d'aquest round ha estat la Montse Serra! Ho han defensat molt bé i atenció a la forma de narrar el... Molt bé, són grans actrius, Són bibliotecàries i actrius, que són de tot, Atenció, sisplau, el trofeig per les dues. Mercè? Només per a vosaltres. Gràcies, Montse. Gràcies, Juan. Molt bé. Ja està, ara avançar-nos. Perquè l'IVA. Des de la Biblioteca Joan Oliva i Milà de Vilanova i la Geltrú, Francesc Moreno. I des de la Biblioteca 4, Districte 4 de Terrassa, el Daniel Arredondo. Ells defensaran un tema que té a veure amb la col·lecció. Espereu que us hagués molt ràpid votant com si tinguéssiu molt clar, us heu deixat convèncer gens, A la que posem el tema, hem de fer créixer la col·lecció de CDs o bé reduir-la? No, ja esteu votant. Va. Un moment. Estàs preparat? Sí. Estàs preparat? I motivat? El Francesc Moreno defensarà... Espereu una mica que comencin, és que, pobrets, no me'l desmotiveu. Defensarà augmentar la col·lecció de CDs. Ànim, endavant, temps. Particularment estic molt agraït a l'Esperança perquè m'ho va posar molt fàcil quan em va proposar aquest tema. El motiu fonamental és per tenir un argument davant de la meva cap i de la meva regidora per poder organitzar activitats musicals a la biblioteca. Perquè tinc l'excusa per dir que he de promoure la col·lecció. Anant una mica al guió, ja estem més seriosos, els motius n'hi ha molts, però he concentrat en 5. El primer, no a tot arreu hi ha un accés universal a la connexió a internet i a les col·leccions digitals. Hi ha molts pobles que tenen dificultats per accedir al wifi, en canvi els bibliobusos porten la col·lecció, hi ha gent que no sap fer servir els mòbils. O sigui, vivim en una realitat que no és homogènia ni és la mateixa a tot arreu, però tenim altres motius per defensar les col·leccions musicals. Per exemple, no tot està a internet. Tenim molts artistes, per el motiu que sigui, per un tema de drets, de llicències, no posen la música als repositoris virtuals amb els quals podem accedir als mòbils. Un altre motiu, tenim unes col·leccions locals i uns autors locals molt importants i molt rellevants que com a objectiu propi hem de promoure. Argumenta molt bé, Molts d'aquests no es troben a internet. Soc de Vilanova i la Geltrú i us convido que busqueu a grups com Bugia, Lídia Maginot, no us trobareu a Spotify perquè no hi són. I són a les nostres col·leccions.
Per sort he participat en el grup de selecció de música i ens arribaven, juntament amb el Dani, unes joies de documents amb materials, amb llibrets. Això a Spotify no ho trobareu. A Spotify només trobareu qualitat i si no pagueu, música i si no pagueu, ni de qualitat. I l'últim motiu, i per mi el més important, darrere de la col·lecció que tenim a les biblioteques hi ha una tasca fonamental dels prescriptors, que és fer la selecció. Hem de posar en valor aquesta feina, que és l'únic que se'ns diferencia de Spotify. Ho tinc per aquí. Està relacionat bàsicament amb la selecció i la feina del prescriptor. A l'Spotify és un calaix desastre. Les biblioteques hi ha una selecció seleccionada. És que també vosaltres no, però s'ha de ser veteran, clar, ja dius, jo estic a favor de l'aïllat, tampoc. No, un moment, que s'ho han currat, s'ho han preparat, aquí han vingut els soldats entrenats a l'arena de gladiadors. Mira quins arguments ha donat, irrefutables. Però, vigila, Dani, vigila, perquè tu és allò, cavall ganador, però encara no va dir algú com per tocar la pera de dir, o sigui que defensa bé. Preparat? A favor de reduir la col·lecció de CDs, en Dani Redondo, temps. Bueno, quants de vosaltres heu fet el Celpar de música i no coneixeu ni un dels CDs que es proposen? Això és així, i podem fer seleccions, però és veritat que generalment no tenim molt de coneixement dels CDs que ens proposen per comprar. A part, el préstec de CDs, vosaltres, que molts de vosaltres sou directors i directores de biblioteques, que feu les estadístiques mensualment, veieu com mes rere mes les estadístiques de préstec i d'ús dels CDs van baixant i baixant i baixant. I aquests CDs ens ocupen un espai i uns diners que ens gastem per comprar-los que podríem aprofitar per fer altres coses sempre per difondre la música, això per descomptar. Cal que mantenim aquests fons. Endavant. Ell comentava també, hi ha molta gent que no té accés a internet, això és veritat, per descomptat, però també és veritat que els joves, hem de pensar en els joves, i els joves no fan servir altra cosa que internet. I els estem perdent, els joves no venen a la biblioteca, demaneu-los com escolten música, amb els auriculars i amb el mòbil, a través de plataformes de reproducció en temps real, perquè és així, és la realitat, és el món que ens ha tocat viure ara mateix. Estem al segle XXI i ens hem d'adaptar. Per tant, hauríem de fomentar l'accés a aquest tipus de plataformes per fer també que hi hagi una democratització en l'accés a aquest tipus de plataformes, perquè igual que hi ha gent que no té internet, també hi ha gent que no pot accedir a aquest tipus d'abonaments, i potser a través de la biblioteca ho podríem fer. Altres coses, apostar per la immigració. Aquí el company Francesc parlava de la música local, però a veure, tenim un trencadís, oi? Amb revistes i amb publicacions locals que tenim allà emmagatzemades, amb un repositori. Per què no fem el mateix amb la música local? Digitalitzem-la, conservem-la i fem-la que estigui a l'abast de tothom a través de les xarxes. Aquest és el futur, cap a on hem d'anar. A part d'això, hi ha una qüestió. Hem de fer activitats de foment de la música, però fent-la que sigui activa. Fem bibliolabs de foment de la lectura, però de foment de la música no se'n parla mai. Fem-ho, fem-ho. Y aquí algú, de veritat, això semblava tigres, leones, todos quieren ser los campeones. Yo llevo un moment que era 39-40, 39-40, i anava posant 39-40, dic, què està passant aquí? Bé, he de dir un moment, bon entrenament, has fet una remuntada d'entrada bastant sensacional, amb bons arguments, però he de dir que aquí Popeye s'ha pres els finacs i... Falta la rèplica. No, la rèplica, això... Sí, exacte, anava a dir, això l'any que ve ja farem un remate, però aquest any les converses incendiàries s'estrenen aquí, al Teatre Municipal de la Biblioteca de Montcada i Reixac, a l'Hisenda de Montcada, i no hi ha contrarèplica. Però veus com ja ara voldríeu seguir debatent? Doncs no hi ha més temps, sisplau, veniu aquí. El campió defensant la reducció de la col·lecció de CDs és Dani Redondo! I ara us emproveu els trofeus com no pot ser d'una altra manera, sisplau, Aquestes cartes, edició limitada, només per vosaltres, Molt bé, la Mercè de l'Hisenda. Bravo. Perdó. Farem un petit parèntesis. No té res a veure amb l'argument
interpretació. Com a bons bibliotecaris hem de referenciar la bibliografia. I llavors només vull dir que l'argument d'aquesta conversa està tret d'on realment s'han de treure, diguéssim, els arguments. Que és del bloc de l'Ampli, on treballen els especialistes en música de les biblioteques que tothom coneix i que sapigueu que podeu accedir-hi perquè la vida no és ni blanca ni negra, és gris. Molt bé, bravo! Que no podia evitar-ho, Dani, ell ho havia de treure, Us recordo dues coses ràpidament abans de passar al tercer combat. Molts defensen postures en les quals no hi estan d'acord al 100%, però aquí juguem a blanc i negre, si no, no és una jornada festiva, si no faríem un debat seriós, aquí i acabaríem tots o molt contents o deprimits. No, es tracta de fer una mica de festa, que tenim després una sorpresa fora que flipareu. Aleshores, com hi hagi un que hagi per aquí, em renyarà, flipareu. És un català col·loquial. Escolteu-me, atenció! Jo us recomano, un moment, abans que em canvieu això, espereu a sentir una mica els arguments. Perquè, com que vosaltres ja sou coneixedors del tema, no espereu a fer la feina que s'han estat preparant i de seguida si després hagués volgut votar l'altre i no pots, precipitats, que som uns precipitats. Molt bé. Atenció! El tema és qui ha de fer la programació de les biblioteques, només els professionals o els professionals amb els usuaris. Atenció! Des de la Biblioteca del Casino de Manresa, Maria Brioso! Ella defensarà només els professionals. Estàs preparada, amiga? Sí, Doncs, per defensar el contrari, els professionals amb usuaris, des de la Biblioteca Nord de Sabadell, Isaac Barrachina! Ara! Molt bé. De veritat, us haurem de donar... Mira, si no aplaudiu amb ganes, no hi ha refrigeri. Els catalans són de menjar, aleshores sí. Això és una amenaça molt bona. Vinga, va, només penseu si us toqués a vosaltres estar aquí dalt defensat. Ho esteu fent molt bé, Us llogo tots, ja. O sigui, el proper any fem un espectacle aquí, al Teatre Municipal. Parlo amb Héctor i fem alguna cosa. Preparats? Sí? Ei, no em digueu ara, home. Recordeu, diva.cat, biblioteques, i espereu a votar que la cosa... Molt bé. Comença la Maria Brioso defensant que la programació només l'han de fer els professionals. Temps! Bé, la participació activa dels usuaris en la presa de decisions. Que maco, no? Els usuaris, nosaltres, els professionals, allà un tàndem imparable, indestructible... Però quan comences a pensar en la realitat que tens al dia a dia de la Bíblia, els recursos que tenim, els econòmics, humans, de temps... I la nostra forma de treballar, no? És tan àgil l'administració, no tan fàcil, que clar, dius, ara també hauré d'escoltar els usuaris. I clar, no només els usuaris, també els no usuaris. Saps aquella massa de gent desconeguda que dius, els oferim el millor servei del món, cultura, accés a informació, espais acollidors, i molts no saben ni que existim. I clar, si no saben que existim, si no saben què fem, com hauran de decidir què farem? És complicat, això. Estan preparats els nostres usuaris i no usuaris per decidir què passa a la biblioteca? Bona pregunta, amiga. I nosaltres estem preparats per preguntar. I encara més, estem preparats per donar resposta al que ens demanin. Això s'haurà de veure, I clar, jo penso, jo em queda això de tenir una col·lecció curada, seleccionada. Què faran els nostres companys de gestió de la col·lecció? No us preocupeu. Companys, veniu a les biblioteques que podreu acompanyar els nostres teens a les llibreries a comprar llibres, us passareu superbé. Perquè no ens enganyem, si són ells els que escolleixen que comprem, tindrem tots els llibres de youtubers, tindrem totes les Meghan Markle, totes les biografies de Doña Leticia, sense ànim d'ofendre a ningú, que això ho hem de tenir, però clar, no només, no? I què ben diu dels horaris? Si tu, obrim 24 hores, sí! 15 segons ja passats! Com? No ho sabem, no ho sabem. O sigui que, companys, tornem a la realitat, reivindiquem la nostra professió com a prescriptors, com a facilitadors, com a gestors. I sí, escoltem els nostres usuaris, però perquè ens expliquen les seves batalletes.
Perquè ha començat guanyant ell d'entrada ja, allò, aquells que tenen cultes no poden estar. Però de seguida la gent ha escoltat, has dit coses interessants, Ha utilitzat bones armes. Estàs preparat? Tinc un repte, sí. Tens un bon repte, per aconseguir superar-la, i aneu molt emocionant. 56, 44. Ai, 42, no he dit res. Per la mort, no, a mi no m'escolteu, escolteu un vell. Temps. Podeu deixar de votar abans que comenci? Primer de tot, per defensar els meus arguments, us proposo que utilitzeu la vostra imaginació. Tanqueu els ulls un moment i traslladeu-vos mentalment a l'any 2095. Podeu fer aquest esforç, sí? Ho tenim? Per aquí hi ha algú que ha anat al 2100. No val, ha de ser aquest any en concret. Any 2095, la Terra ha canviat de fisonomia. Els que volen anar de vacances a les Maldives ja no ho poden fer, a no ser que els agradi allotjar-se en un hotel submarí. Twitter, Facebook, Instagram, WhatsApp, etc. han desaparegut o els joves se'n riuen per semblar un carca o no saben ni de què parlen. Les neveres són tan intel·ligents que ens fan la compra, la cuina, la menja, la digereixen i tot. La humanitat ha aconseguit encaixar tota ella en una talla 34. Aneu al Zara, si cal. Doncs bé, tot no ha canviat. Hi ha una cosa que és com l'aldea gala de Roma, de Juli Cèsar, la biblioteca. Ni el llibre digital, ni internet, ni el pirateig ha aconseguit acabar amb la biblioteca. Per què? Doncs pels usuaris. Em direu, i si els usuaris proposen tallers per arribar a ser un Jack el Destripador? Doncs bueno, els hem de fer cas. Bé, sí, els hi podem proposar algunes coses. Tenim dues opcions. Avisar la comissaria dels Mossos del barri o bé redirigir-los a un curs de carnisseria a l'escola d'oficis més propera. Tota mena d'usuaris, és cert. Últimament hi ha que es queixa de l'RFI, que parlen amb la màquina, els usuaris que t'expliquen la vida, miracles del taulell, els que et tornen un llibre i te'l tornen de tapat i tots sabem que és literatura eròtica o el 616. En fi, però és justament això el que fa de la biblioteca una escola de vida. No la desaprofitem. L'opinió i les propostes dels usuaris ens permetran seguir vius i evolucionar. Per sort, podem saber moltes coses, però no podem saber tot ni som Google. Per sort. 15 segons, per tant, les activitats, la col·lecció, els usuaris i molts altres temes han de comptar amb els usuaris. Nosaltres, com a professionals, ens hem de reservar el tema cabdal, el color del mobiliari, l'ambientador de la sala, el pentinat dels bibliotecaris, que aquí hauríem de fer motxilles. Vinga, no, falta 2 minuts. Vinga aquí, Maria, he de dir una cosa. Aquí se li ha notat una mica que estava entre Pint i Voldemort, I jo no sé si no ha guanyat avui, ja veurem si en els debats més seriosos guanya, però he de dir que el Marc, l'Isaac, perdó, una novel·la ja apunta, en aquesta història, any 2095, no 2007, 2095, i uns usuaris peculiars. Com a mínim... Sí, però... Això ha contribuït a fer-te baixar, per això dic, ara aquest dia el converteixes en un conte, un relat a lo caldés, vale? Però la guanyadora, sens dubte, és... Maria! Els poseu! Isaac! Espera, que la Mercè dona la tassa, perquè podeu dir que hem participat a les primeres converses incendiàries de biblioteques. Bravo! Enhorabuena, combatent. Bueno, aleshores, vamos allá, que tenim aquí l'Isaac Barrachina que ja marxa, i ara conversa número 4. Espereu a votar, feu-me cas. Que després, és que vosaltres mateixos direu ai, ara m'ha agradat més el que he dit. Però ja haureu votat i no podreu tornar a fer-ho. Conversa 4, ja hem passat l'equador, això s'acaba. La col·lecció continuarà sent l'eix central del servei de la biblioteca pública i aquí està claríssim. Arriba, atenció, des de la Biblioteca Pere Casaldàliga de Balsareny, l'Anna Pérez. Defensarà el sí. I armada amb un escut que posa no, des de la Biblioteca Municipal de l'Ateneu d'Esparreguera, la Carla Canonja. I ja refrigeri. Bravo. Ready, girls, sí? Preparades? El temps per l'Anna, defensant el sí, comença ara. La majoria de vosaltres segur que
que creieu en el poder transformador de la lectura. I segurament estareu d'acord amb una frase que diu que la lectura és una forma de pensar el món, d'editar-lo i de fer-lo més editable, que és de la Laura Borràs. I sou seguidors de l'Emili Teixidor i totes les seves proclames en favor de la lectura. Estic convençuda. Si ens fixem en les administracions, jo crec que també creuen en el poder transformador de la lectura. I si no, només hem de mirar els plans de lectura a nivells estatals i a nivells de la Generalitat de Catalunya, que encara estan vigents, i que han creat moltes accions que tots coneixem, el Tastam, el Nascuts per Llegir, etc. Per la lectura que necessitem? Necessitem col·lecció. Però ara posem el focus en les nostres biblioteques, en el nostre dia a dia. Què estem fent? Laboratoris portatius de lectura, el debat, clubs de lectura de tots els gèneres, classes d'alfabetització digital, l'univers internet, el lèxic, etc. Què necessitem per fer totes aquestes accions que s'estan incrementant a nivell d'estadístiques? Necessitem la col·lecció. I aquestes activitats són les que ens permeten donar visibilitat a aquesta col·lecció. Per tant, la col·lecció és l'eix central de les nostres biblioteques i continuaran sent-ho. Ja que no podem fomentar la lectura, no podem fomentar l'esperit crític, la creativitat, l'experimentació, els nostres bibliolabs, necessitem continguts, necessitem coneixements per dur-los a terme i per això necessitem la col·lecció. Vas guanyant, però no t'ho miris que t'has concentrat. 20 segons. Si pensem en la biblioteca com a àgora, com un lloc de trobada i un espai de conferència de persones, interessos comuns i alhora variats, el que necessitem és una col·lecció per fer productes interessants, perquè si no, què ens diferenciaria d'un centre cívic? Vale, doncs 5 segons, 4, 3, 2, 1, temps! Molt bé, Anna. De moment han sigut prudents. Molt bé vosaltres, i aquí no veterania, mantenint allò a ratlla, dominant la situació 0-0. Allò, espera't. Fent-los patir. Un consell, combatent, no miris massa el que guanyes o perds, que t'ho concentraràs. Que l'Anna anava bé, ha començat a mirar i ha dit ai, què està passant? Mirava el temps. No, ja t'ho dic jo, tu no pateixis. 2 minuts donen molt de sí. A veure, estàs preparada? Defensar el no, Temps! És un enigma el que ens depara el futur. Ningú coneix quines seran les necessitats del lector amb una certesa absoluta. Estem en un moment de transformació. Per això baixar el préstec i els usuaris venen a les biblioteques a fer uns altres usos, que no són els de sempre. Venen a fer activitats de tot tipus. Això sí, com ha dit l'Anna, no són centres cívics. Davant d'aquesta evidència, la col·lecció no és tan important com creiem fins ara. Els usuaris acudeixen a les bíblies perquè s'està calent o tenim aires acondicionats. Però quanta gent consulta els llibres de coneixement? Ningú. Estan buits els carros de llibres de coneixement. Els joves llegeixen, però què venen a buscar les biblioteques? Un servei wifi àgil, amb uns espais adients per fer treballs, parlar i trobar sobretot les lectures obligatòries al prestatge. Si no estan, ja marxen. Necessitem que la col·lecció surti de les prestatgeries. Com? Fent aparadors culturals. Ui, quina paraula. Molta gent que no és del sector bibliotecari diu aparador, això ho fan a les botigues. Sí, però a les biblioteques què exposem? De tot. Llibres, cotxes, aparells antics. I per què ho fem? Perquè la gent agafi els llibres del prestatge. No sé si ho aconseguim gaire, ja que la davallada dels DVDs, CDs i llibres va baixant any rere any. Però per aquest motiu hem de ser diferents, insistir, més i millor. Treure la col·lecció de les biblioteques, anar al mercadillo si cal amb el carro de la biblioteca, fer bibliopiscina. D'aquesta manera, els usuaris sabran que les biblioteques, a més d'agafar llibres, poden fer altres activitats culturals. Una cosa està clara, si no fem activitats a les biblioteques, els usuaris no venen. Els bibliotecaris, a través dels clubs de lectura, laboratoris, fem de mediadors culturals, facilitant l'accés als llibres. Ara bé, els llibres també ocupen espais, però els espais són diners. Tenint clar aquesta premissa, cal que els espais estiguin ben aprofitats i alhora la col·lecció actualitzada. Ens sembla que els usuaris troben sempre la informació que busquen? No, no ha de ser així. L'eix central de la biblioteca pública, sinó que cal potenciar iniciatives que afavoreixen la col·lecció del futur. Amb més activitats culturals, menys prestatges de llibres de qualitat. Era molt difícil, perdó, era molt difícil, són molt bones, hi ha temes que costa molt de defensar blanc o negre, però ho esteu fent molt bé tots, De tota manera,
La col·lecció continuarà sent l'eix central de la Biblioteca Pública. La guanyadora és Anna Pérez. Ho has defensat molt bé, Molt bé, Carla, de veritat. Us ho posar l'aigua si voleu i ara us feu que és la tassa de converses incendiàries de la primera edició, que sempre podeu dir nosaltres vam trencar el gel i vam ser els events. Que vam estar patint una setmana pensant, mare de Déu, 2 setmanes, 3 setmanes, escolta'm, sou una mica també, a veure, obsessius. Tot-i no us eren, 3 setmanes pensant en això. Anem a l'última a conversar. Vosaltres molt professionals, perquè també ara sabeu que podeu donar emoció. Si no, si la primera ja tots voteu, dius, home, fareu a sentir-los que s'ho han preparat 3 setmanes, ha estat patint ella que ara surt. 3 setmanes pensant monotema. Els amics, la família, què? Deixa. Però què et passa? Converses incendiàries, deixa. 3 setmanes sense dormir. Perquè fa bona cara, però no sabeu com ho ha passat, m'entens? Veritat? A veure, atenció. Som-hi que aquest és un temazo, també. Últim tema, últim debat, última conversa incendiària. Sense augmentar la plantilla, no és el tema encara, això és un aclariment. Un aclariment. Em sembla que l'any que ve, Marta Cano & Company, n'hi haurà més d'un que dirà, això ho vull fer jo. Clar, perquè és que, bueno, ja podeu, l'any que ve... Podeu dir ara en sèrio? Es veu que no s'ha de votar, només han anunciat? L'any que ve fareu d'entrenadors pels caputxins. Ràpidament, per defensar, mantenim els bibliotecaris els temps de nou perfils o reduïm els bibliotecaris per incorporar altres professionals? Déu-n'hi-do que ha de defensar això. Doncs ho faran, sí, és un temazo. Des de la biblioteca Frederic Alonso i Urfila de Setmanat, la Núria Ribas defensarà mantenir els bibliotecaris. I a qui li toca defensar incorporar altres professionals és des de la Biblioteca Central de Santa Coloma de Gramenet, el Dani Garcia. Dani. És un tema, sí, fort. Sé que costarà, però endavant. Estàs preparada? Sí? Doncs defensant mantenir els bibliotecaris, mira ja com ho he començat a votar, que ho diràs, clar, però escolteu una mica, que li té un paperot pobre aquí. Endavant, Núria Ribas, temps. Començaré els meus 2 minuts felicitant-vos, perquè portem més de 100 anys al capdavant de les biblioteques. Unes biblioteques que són dels serveis municipals més ben valorats, si no el millor. Unes biblioteques que van començar sent magatzem del coneixement, per continuar sent difusores del coneixement i que ara són laboratoris del coneixement, són laboratoris d'experiències. I nosaltres, bibliotecaris, bibliotecàries, també hem evolucionat. Jo vaig començar amb fitxes bibliogràfiques i ara xarxes socials, ara community manager. I demà si cal parlarem amb els marcians. I per què? Perquè estem formats per adaptar-nos, perquè ens adaptem a l'objectiu, treballem l'objectiu, que és fomentar la lectura. Ja l'any 94 la UNESCO ens va dir: per una ciutadania informada i activa, aconseguirem, amb aquesta ciutadania formada i activa, aconseguirem defensar els valors democràtics de llibertat, progrés i desenvolupament social. Per això, nosaltres, els professionals, les bibliotecàries, som versàtils. Som col·laboradores. Anem a buscar els professionals que ens fan falta, aquells professionals que s'adeqüen als nostres projectes bibliotecaris. I som capaces, podem adaptar-nos. Remata. Si vols millorar el món, posa un bibliotecari a la teva vida.
Això era, perdoneu, es guardava, li havien enviat panoràmics la pòstuma secreta i això, a veure, ha començat guanyant ella, però ara està la cosa 54-45. Tens un poc, és difícil, ho entenc, però t'has entrenat bé, no? Vale, doncs endavant, a conversa. Escolteu-lo, sisplau, escolteu-lo. Temps! Va, bibliotecaris, el que caracteritza les biblioteques públiques és la seva voluntat per l'adaptació al canvi, no? I expandir-lo en clau de proximitat. És això, oi? No sé si us en recordeu de la guerra dels auriculars. Aquells auriculars que prestàvem, que també els veníem i això. I bueno, tothom els volia, i ara què? Tenim una caixa al magatzem que posa retornar gerència. Bueno, els DVDs, no? Ho patàvem amb les sèries, clar que sí. Després va venir Netflix i ara els arquitectes de la DIVA ens diuen que obriran biblioteques sense àudios. Molt bé, molt bé. La societat del coneixement, què demana? Demana canvis ràpids, adaptació constant, adaptabilitat. Això és el que ens demana l'usuari. L'usuari ens demana adaptabilitat, participació, segmentació, volen serveis per ells, flexibilitat. Bueno, com ho estem gestionant aquest canvi? Enviem gent a aquests països nòrdics i llunyans i miren i diuen espais per joves, tornen tots contents, canvien 4 cadires, pinten les paredes, grafitis i ens diuen ara posem el mateix bibliotecari aquí i tot anirà fantàstic. Bueno, què és el que ve? Ve menys connexió, més coneixement a través de l'experiència. Bibliolabs us sona, oi? Espais segmentats, més serveis socials, tenim una bibliotecària a Santa Coloma que ens diu, escolta, fem més bibliolabs perquè de préstec no se'n farà. Necessitarem el que ja estem fent, perquè treballem amb arquitectes, periodistes, informàtics, però necessitarem molt més, necessitarem community managers, necessitarem formadors, necessitarem artistes visuals, necessitarem això i en clau de flexibilitat perquè hem de reciclar el personal. Si això, mare meva, reciclar un bibliotecari. Jo no sé si us en recordeu del lletrero que hi havia a la Facultat de Biblioteconomia i Documentació, posava biblioteconomia i documentació, no posava res més, perquè el que ens demana l'usuari va més enllà dels límits de la biblioteconomia. La més emocionant. Ara podríem fer 2 o 3 més que ja esteu entrenats, per donar emoció. Perquè els protes sou vosaltres, ho heu donat, no? Si algú deu d'entrar a tots... Però clar, si aneu jugant... Escolta, m'he de dir, vine cap aquí. Sortir la guanyadora ha sigut una contrincanta dura de pelar, però aquí ell sortia amb un paper a fer que d'entrada costava, que sapigueu que heu anat 49, 51, 47, 50, i ara guanyaves però guanyava ella, és o no? Ha sigut, jo crec que el més emocionant, ara sembla una mica allò que ara té aquí. Però, finalment, s'ha de reduir els bibliotecaris... És un temazo, Mira que ha guanyat. Reduir els bibliotecaris, aquest era el tema, per incorporar altres professionals. Ho ha aconseguit en Dani Garcia! Era molt difícil, Era molt difícil la meva postura, Però després serà convideu-lo, que ha guanyat, No olvideu encara de reduir bibliotecari. Moltes gràcies a tots dos i ara us mereixeu aquest trofeu, us podeu endur l'aigua també i aquestes tasses que són per vosaltres i per ningú més. Molt bé, gràcies. Això ha sigut, però, escolta'm, que heu entrat com en calor, que fins i tot us heu indignat amb algun tema, allò de... Poden dir això. Però no, per això ara això es trasllada i es parla més seriosament. Ho hem portat a l'extrem. Ho han fet bé o no els 10 gladiadors i gladiadores? Saqueu-vos. Saludeu els vostres col·legues. Bravo. Una cosa és mirar-s'ho assegut i reaccionar i l'altre és pujar aquí dalt i dir a veure aquesta boja ara que em fa dir o què?
No, us ho han fet molt bé, sembla que ho han fet tota la vida i ens acabem de conèixer avui, cert? Veritat o no? Però sou bons, i aleshores, com que a més estimeu l'ofici, coneixeu i sabeu entrar en el joc, ho heu defensat molt bé. Així que l'enhorabona, ja pots descansar 3 setmanes, 2 setmanes, 1 i mitja, 3, ja està, recupereu. Ara per Nadal recupereu el temps invertit amb el nerviosisme. I ara demanaria a la Marta Cano, perquè després de tanta reflexió, jo crec que ara toca anar al principi. Podem anar a les 5 pantalles del... Clar que podem. Sí. Jo també, també. Bravo, bravo. Sergi, ara t'agafo el micro de mà. Sí, perquè ara no n'hi ha un faristol. Molt bé, anem una a una o... Sí. No, no és un examen, però ara anem a fer... No, perquè si voleu comentar alguna cosa, sí. Perquè a més tenim un any, tenim temps, som tots molt professionals, ho heu fet molt bé, allò. Aquella coreografia que hem assajat abans i tot. Aquell mes que portem assajant. Una cosa abans que res. Està obert? Sí. Això no és vinculant. Ho dic també dels pressupostos, no és vinculant. Quan diem que no comprarem més col·lecció no volem... Ho han entès, No sé, des d'aquí també. Ho han entès. No és un divertimento. Ara hem d'anar, perdoneu, si algú vol dir alguna cosa d'entrada sobre aquest tema, pot parlar, pot demanar el micròfon, se'ls hi passarà i comenta. Però a mi m'agradaria, Marta, que tu comentessis aïllar el silenci, és l'opció guanyadora. T'ho esperaves? No t'ho esperaves? Era previsible? Perquè aquesta l'han votat de saco, O sigui, només començar ja havien decidit. Bueno, aquesta és de les que m'hi sortia quan vam fer les sessions del territori, no? I jo he de dir que no era el que sortia al territori, això, no? Però, bueno, a mi particularment m'està bé. Sí? És la que hagués defensat tu fàcilment? Bueno, jo hagués defensat qualsevol de les dues comins. Qualsevol de les dues. No, em sembla bé. Em sembla que això que sí que és una cosa per pensar, perquè realment té a veure amb el model de biblioteca que fas, no? I la sensació que tenen els usuaris quan entren a la biblioteca, si el que reben és que és més un espai de soroll o si el que reben és que és un espai de silenci. Tenim clar, encara que ella diu que no podem fer-ho, no? Has dit la vida és gris, la vida és multicolor. Sí, però és veritat que no és blanc o negre, és multicolor. No? Llavors tenim usuaris que busquen el silenci claríssimament, no hi ha cap altre lloc segurament a dins del municipi que ofereixi un espai, un oasi de silenci, per tant no l'hem de perdre. No, actualment ni el valor de l'àrea del silenci. El tema és com, però sí, està bé. El valor de l'àrea del silenci ja no respecta ni el silenci. O sigui que l'únic lloc... A part d'allò, perquè no em toca, si algú vol fer algun comentari... Sí, ara és el moment, Si algú vol fer algun comentari, ara passarem a altres temes, igual hi ha temes més peluts que us interessa més fer el comentari. No, guardeu silenci, trenqueu el silenci o el mantenim. Aïllem el silenci o aïllem el soroll. Vale, passem al segon tema. Aquest ja el tenen clar. Però ho han tingut clar des que ha sortit l'anunciat. Han fet pam i han votat. Per tant, hem de fer créixer la col·lecció de... He sentit com un riure, hem de fer créixer la col·lecció de CD o bé reduir-la. La veritat és que han argumentat bastant bé tots dos, de dir, bueno, en general tots, però aquí era un tema que començaves a veure que, clar, jo quan he començat a argumentar sobre els artistes locals i tot això, i els meus de Spotify, hosti, pensat, té raó. Després ha guanyat l'altre, no, d'acord, però perquè també anava molt bé, anava explicant-ho molt bé. Però hi havia arguments molt bons. Finalment és reduir la col·lecció de CDs, que sembla que el CD, com el recordeu el VHS, hi ha coses que caduquen, aleshores és així. I ara dic el DVD. Jo crec que el que ha quedat clar és que la música no es pot reduir. Això jo crec que la conclusió no, la música no. La música ha quedat clar per un part d'un i de l'altre que la música no es pot reduir. Ara, el format sí. És així, no? Algú vol dir la seva en aquest tema? També estem tots d'acord? Ui, l'any que ve que farem càsting. Ja es tot entrenadet. Això en 2 o 3 anys els tenim entrenats a tots. Anem al tercer tema, que era el tercer tema de debat, anava sobre usuaris. I era, qui ha de fer la programació de les biblioteques? Aquest també ha estat molt bé. Aquest és com l'últim tema, ha sigut també la cosa molt renyida, que això també és molt emocionant. Ha guanyat finalment que la col·lecció, diguem, la programació, només l'han de fer els professionals, però ha quedat bastant renyida la cosa, he de dir. Per tant, no era una cosa molt clara de 60 i pico contra, o 70 i pico contra 13, no. Ha quedat, mira, 55-44. Aquí tampoc hi ha hagut una mica platea partida, gairebé.
Vinga, va. Atenció que l'any que ve ja sé qui repeteix. Què? Jo penso que aquest sistema no acaba de funcionar bé, perquè hi ha hagut un moment que jo estava en 70 i pico i de cop ha canviat del 30 i alguna cosa. Fa ràbia, eh? Fa ràbia. És que no ens agrada perdre ningú. No, és que és veritat, o sigui, jo estic amb ell. A veure què li heu fet, que estava a 70 i pico i ha passat a 30. Malfactors. Les tasses estan buides pel guanyador i pel perdedor. La tassa és... El trofeu tassa és per tots dos. Per tant, atenció, Tu volies que t'aixequés el bracet, No, amic. Vale, per tant, jo crec que ha quedat de tota manera, has argumentat bé, perquè ha quedat mig i mig, ha quedat una cosa bastant compartida. Algú vol dir alguna cosa? Us asseguro que costi treure refrigeri. Era broma allò d'abans. A veure, digues, estimada. Hola, bon dia. Escolteu, jo ja estic jubilada, rejubilada, no? Bé, però també tinc una pràctica de 43 anys a biblioteques passades i penso que ha perdut, però jo penso que podia haver guanyat, perquè sí que soc partidària que sí que haurien d'entrar els usuaris, però no el primer usuari que passa, s'entén, no? Sinó els usuaris fidelitzats que el bibliotecari ja coneix, amb una mica de seny i que tira a la part cultural, que tu saps que et pot aportar alguna cosa. Jo penso que els usuaris no s'han de donar mai de banda, Això és el que penso. Gràcies. Mira, quan vam pensar les preguntes, segurament si la pregunta hagués estat per construir una biblioteca hem de comptar amb els usuaris, hagués sigut molt més alt el sí. El tema és quan t'interpel·len la feina, jo crec que la Maria ho ha exposat com dient, amb tot el que tinc mai acabes de trobar el moment, no? O sigui que suposo que aquí el que queda clar és que no és fàcil, que tots ho volem, però que pensar com ho fas i saber-ne fer no és tan senzill perquè et surti una cosa ben equilibrada, també quan preguntes als usuaris. Però està molt bé el que ha dit la Carme, perquè és veritat que hi ha usuaris amb senderi, hi ha cultura, hi ha bagatge, que pots fer algun suggeriment. Tampoc vol dir que et vagi treure la feina o que... Sí, no? Estic intentant superar aquest trauma. I aleshores pot ser que... Sí, no? Vinga. Hem parlat... Algú vol dir alguna cosa més? Aquí. Compte, aquest és un tema fort, Sí, aquest. Aviam, jo també penso que no ens hem d'oblidar que és un servei públic i que aleshores hem de tenir en compte molt els usuaris a l'hora de planificar. Inclús agafant l'últim tema, aquell d'incorporar gent que ajudi, gent a la biblioteca que no sigui bibliotecari, doncs pensem en algú que pugui donar un cop de mà amb la planificació o a connectar amb els usuaris. Sí, però l'últim tema tenia un anunciat amb una mica de mala llet. Sí, deia... reduïm els bibliotecaris perquè sí, que el que ha defensat això he pensat, mare de Déu, senyor, el crucificaran, però acabat guanyant. Però clar, és a dir, era un perjudici dels professionals, diguem, que ja hi havia en actiu, reduït, és a dir, no n'agafem més i agafem professionals extras. Però sí que és veritat el que tu dius, és a dir, que ha d'haver-hi un entente, sense que perjudiqui a ningú, però ha d'haver-hi un... Sí, recullo el que deia la companya, perquè de fet a la pràctica ja ho estem fent, que els usuaris que destaquen, que ens aporten un valor afegit d'una manera o altra, s'incorporem quan estem planificant això. De fet ho fem. Triant una mica, no qualsevol usuari, com deia la Carme, que es poden entrar youtubers i aquestes coses i la biografia de Letícia, sí, clar. Sí, de Letícia Sabater. És que si la biografia de Letícia ens la proposen, hem d'argumentar, perquè si la nostra funció és una mica orientar, doncs hem d'intentar orientar una mica i fins i tot és bo després d'intentar orientar comprar-lo, perquè tampoc la censura, no crec jo que sigui el nostre paper censurar. I millor que vosaltres, que coneixeu perfectament l'usuari que és un danoca i l'usuari que és digne de... Bueno, perquè hi ha molt ximplet també a la vida, però ximpleta. Home, sí, en la societat en general.
No? No utilitzeu jo l'adjectiu ximple? Això és comunicable, jo ja. Però és veritat que hi ha d'altres que et mereixen confiança i que tu vas veient què són les seves lectures, clar, és veritat, per tant, pots confiar en el seu criteri, que formi part, molt bé. Algú més vol ampliar? Allà a la grada, us penseu que no us veiem, però us veiem. Com que sou lluny, penseu, no ens veuen, sí, fins a dalt de tot. Era com una ella, allà asseguda de cantó, el pantalonet beix. Fins a dalt arriba la meva vista, per això porto ulleres progressives. Abans no, si me les té, tot és Photoshop, tu, faig borrosos. Molt bé, i arriba un altre tema. Aquí ha guanyat definitivament només els professionals, però ha quedat... Jo crec que això és un tema per comentar. Aleshores, la col·lecció continuarà sent l'eix... Espera, que hi ha una persona que es troba bé. Doncs hem d'anar a assistir-la ràpidament. Mareig, calor... Mareig, doncs ara ràpidament... Aigua. Sí, tenim aigua. Tenim aigua, ara mateix. Sempre passa això amb la calor, és que la calor puja. Ja està, aigua, cames amunt. Estàs millor? Sí. Traieu-la fora, si de cas, si pot baixar, perquè li toqui una mica l'aire, si fa calor. Tot bé, tot bé. Tot bé. Ai, pobreta meva. Estàs millor? Sí? Algú té un vano? Perquè li diria bé... Algú té un pantalla. Ara. Sempre va haver un programa demà. Quan puguis, si surts fora no fa tanta calor com aquí. No, que ella vol sentir-ho, que jo ho entenc, clar. Vale, però posa les cametes amunt o alguna cosa, perquè si no... Ara ja té de tot, vano... ¿Quién aparece la Rocío Jurado lo tiene todo? Alta la bata de cola, mira com està amb la cara, si és que... Molt bé, ja està, no li feu cas que està posant nerviosa. Mireu cap aquí. Ja està, no fem cas, estàs guapíssima amb el vano rosa. Mireu cap aquí. Vale, doncs... Ja està, això anàvem a canviar de tema, oi? Vale. Aleshores, la conversa 4 era aquesta. La col·lecció continuarà sent l'eix central del servei de la biblioteca pública. Jo m'he perdut una mica, no sabia més o menys, els altres anunciats els entenia perfectament. La col·lecció de què? La col·lecció és tot el que forma part de la biblioteca, de llibres, dels documents. Clar. I aquí hi ha debat? Hi ha debat. Però veus que poc, és que no veus que poc. Perdoneu, des de fora jo no tenia el debat, pensava, clar, el corpus ha de formar part, no de... Per què no? I aleshores no... Bueno, de fet ha guanyat el sí, claríssimament. No? Ha guanyat. Algú vol dir el contrari? A banda dels convenients que no val ara. Ha quedat clar bastant de seguida aquest tema, oi? Heu disparat ràpid la fletxa de l'amor. Val. Doncs aquí és un debat que crec que no serà tant. Però aleshores hem arribat al 5è. I ara són els professionals, que la Núria ho ha defensat molt bé 3 setmanes assajant. I el Dani, que ha assajat 2 setmanes, la veritat és que ha aconseguit remuntar-la, però ha sigut èpic. I al final, sense augmentar la plantilla, és que aquí hi havia aquest tema, mantenim els bibliotecaris i els dotem de nous perfils, o reduïm els bibliotecaris per incorporar altres professionals. Era difícil de defensar. Reduir bibliotecaris. Bueno, el que vol... Home, no et crees amics. No. Clar, el que passa que si només posàvem... Hem d'incorporar els professionals, jo crec que tothom hagués dit que sí. Llavors la història era... No, incendiàries, Marta, no enganyem ningú. Si tenim els mitjans que tenim, doncs és el que acabem volent ser, o persones amb molts perfils, que se'ns demana de tot, o potser en segons quins projectes és més necessari incorporar altres visions que no siguin només... Algú vol afegir alguna cosa? Perquè aquí el soldat en qüestió... Mira, aquí estan demanant ja, però ho demanen com si demanessin una espada guissona, Jo... Bueno, és que... Mira, després aquí, que tenim un gest també. Digue'm. Sense augmentar la plantilla jo crec que patarem tots. Vull dir, la primera cosa és que tenim els recursos que tenim, però fem unes feines que no són les que es feien quan es van definir les plantilles que havien de tenir les biblioteques. I per tant,
partir de la premissa de sense augmentar plantilla ja, bueno, no sé els altres, però ja és una sobrecàrrega increïble. Llavors, a partir d'aquí podem parlar de quins professionals que poden ser bibliotecaris o no, però el debat és d'augmentar plantilles, jo crec. La Gisela queda fixada com a competent. La Gisela queda fixada ja per la temporada. Per la segona edició de Conversa Incendiàries. Ja vés entrenant. Aquí hi ha algú que ja ha parlat. Aquí també hi havia algú, amb l'espada preparada. Endavant. Bé, a mi no m'afecta perquè ja no m'afecta, però m'agradaria que... Com a usuària t'afecta. Bueno, sí. Però dues coses. Una, els que han votat que els està bé reduir els bibliotecaris, trobo que podrien aixecar la mà. Per saber per on s'ha de començar, no? No, perdona, han sabut jugar. Han sabut jugar. I després, la segona cosa és que si s'han d'incorporar altres professionals, jo començaria per algun psicòleg, perquè estudi què li passa a aquest col·lectiu que s'automatxaca contínuament. Ja està. Doncs he de dir que l'any que ve les preguntes haurien d'anar més com aquesta encara, més incendiàries, perquè crec que ha sigut la més incendiària de totes. I això està bé, perquè els que han votat, de fet, estaven jugant això, perquè s'incendiés una mica i es pogués dir això. Per tant, enhorabona als que heu votat també aquesta, diguem, resposta tan poc popular, que ha estat molt bé, molt ben jugat, perdoneu, molt ben jugat. Perquè el fàcil era convidar-se en el no, aquí no toquem. Però mira com ha tocat el crostó. Però en tot cas... Molt ben argumentat. En tot cas el debat hi és, no? Home. En una facultat que cada any té menys estudiants, ahir vaig llegir un tuit, que és veritat que després no ho vaig llegir, però vull dir que els tuits se'ls ha de mirar. La UB havia publicat places per treballar a les biblioteques sense demanar que fossin bibliotecaris, vull dir que el debat està al carrer, no és un debat que ens hem inventat nosaltres, no? Bueno, aquesta pregunta en concret sí, però era només, de fet, quan l'ha dit al principi el que intentàvem és fer un divertiment i el que voldríem d'això no és les conclusions d'avui, sinó que després vosaltres en parleu també amb els vostres equips i amb la vostra gent, perquè això són temes que estan a sobre la taula, no? No és vinculant, no és vinculant. És un joc. És un joc, però que en el fons té aquest marro, té aquest mar de fons, té aquest pòsit, que després està molt bé que diguin, escolta'm, com és possible que plantegeu aquesta pregunta? Veus? I aquí... Però algú pensa això, seriosament? Perquè aquí hem estat jugant i els he tocat defensar postures quan l'altre hagués dit no, jo això no ho defenso. I han jugat molt bé. Ja tenim la pantalla en blanc, d'acord. Doncs, a veure, jo estic molt contenta d'haver treballat amb aquest equip, perquè no sabeu muntant això com ens ho hem passat. És una feinada, però teniu aquí unes Martes Canos, unes Judit Termes, unes... No, de veritat, i gent que no veieu i que corren per aquí darrere la Marcela, l'Isset, bueno, un munt de gent i tots els tècnics són superprofessionals, o sigui, jo a muerte, biblioteca a muerte. Ara us vull dir, per agravar la sorpresa, que després de tant comentari, de tanta reflexió, de tant passar-s'ho bé, de tanta indignació, que aixequin la mà, això ha sigut molt, aixequin la mà els que han votat, això ha sigut molt Rosa Maria Cerdà, aixequin la mà els que han votat de reduir-la, això t'ha quedat molt teatral. L'any que ve, encara que jubilada, aquí participes. Actriu, la Cerdà. Molt bé, a veure, fa uns mesos es van atrevir a fer, explica, una crida a la xarxa de bibliotecaris perquè, clar, els bibliotecaris sou polifacètics. I hi ha bibliotecaris que són músics, també. Bons músics. No els músics de Bremen. Això eren malalts. Músics de veritat. No, estaria bé, no? T'imagines els animals aquí tocant? No. I aleshores, ara tindrem un aperitiu i estaran, quan sortiu o sorpresa, estaran amenitzades. Jo tenia apuntat la xarxa, és a dir, la XBM també sona, però ells diuen The Librarians. Ok. Com la sèrie. The Librarians. Com s'han de dir, si no? És estupendo. I els músics són, ara quan sortiu flipareu,
Manoli Arànega, Encarna Lucas, Marta Blas, Miguel Ángel Bueno i Samuel López. I s'atreveixen amb tot. De Queen a sopa de cabra. I bé, que han estat estudiant per vosaltres. Volem dir que aquesta actuació la dediquem al Pere Regordosa de la Biblioteca d'Òdena, per cert. Que volia venir, però finalment no s'ha vist encore. I abans de marxar, us recordeu que aquí fora també trobareu l'exposició de llibres que la llibreria de la Diputació de Barcelona posa a la vostra disposició, i a la part de fora de la biblioteca us espera, que ja està aparcadet des de fa estona, el bibliobús de Tagamanent i els seus responsables us ensenyaran com ho fan ells per apropar la cultura al territori. Així que ha estat un plaer, de veritat, ho he passat molt bé. Marta Canya, gràcies. Només agrair a l'Ajuntament de Montcada que ens ha acollit, gràcies. A tots vosaltres, que pensàvem no trobarem, i hem trobat a tots els músics també, que és una actuació única, perquè mai més, no han tocat junts mai, la primera vegada, potser que aquí surt alguna cosa, i a tots vosaltres per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Farem una foto amb els competents aquí. Farem una foto amb tots plegats. Competents. Competents, per favor. Primer any, mira Marta. Competents. Però ens hem de posar una mica més així com apilonats. Una mica com li agrada al David Ruan. Sempre són cares així com... Però a mi les fotos del teatre al Ruan, tots són cares. Aquí davant. No ho estem fent bé. Ens hem d'apretar. Ara. I deixem així una mica i quedem tot arrodonit. Molt bé. Ara sí. Vale, hashtag converses incendiàries, viva, vinga.